Ens agrada que aquest llibre es presenti a la primavera, perquè la primavera és l'època de néixer, o l'època del renaixement. I per tant és bonic que un llibre com aquest neixi a la primera estació de l'any, ja que està format per 4 capítols el llibre que ens expliquen aquest cicle de la vida a través de les estacions. Anem seguint la natura a través de la primavera, de l'estiu, de la tardor i de l'hivern, tant en forma de haikus com de fotografies. Jo havia fet els poemes ja fa més temps, de 2 anys, i els vaig fer més o menys durant 2 anys, seguint el cicle de l'any, un any i un altre, i llavors tenia un recull de poemes més considerable, encara n'hi havia més que aquests. Quan li vaig proposar a en Pep de fer un treball conjunt, això va ser pel novembre passat, i llavors sí. Vàrem... Jo ja tenia material... Que ell havia anat recopilant. Que havia anat recopilant. Compte. Però, a veure, esclar, vaig haver de fer, doncs, material nou, diguem, no? Però en cap moment hem buscat la dualitat haiku-fotografia, ni a l'hora de fer-ho, perquè jo els haikus els havia llegit, no? Quan vam quedar amb la Rosa i després, bueno, vaig mirar fotografies que tenia i, a veure, bueno, la majoria quasi que són noves, per no buscar aquesta comunió que dius, uita, veiem el haiku i ja tenim la fotografia que ens ensenya el que hi ha al haiku. No. O sigui, no ens va agradar ja dirigir, no ens agrada. Dirigir a la persona que ho ha de mirar, perquè obligar-lo a que interpreti el haiku només de la manera possible en què l'està interpretant la fotografia. Cada haiku evoca 1000 fotografies i cada fotografia evoca 1000 haikus. I el que no volíem és que una cosa fes ombra a l'altra. Per tant, no hem solapat les fotografies i els haikus ni en el llibre ni en la nostra intenció. Cada capítol o cada estació consta de 17 haikus i 7 fotografies. I van separats, primer els haikus i després les fotografies, cada vegada. Però sí que és veritat que hem buscat l'harmonia general, de tal manera que les fotografies són una continuació dels haikus i els haikus una continuació de les fotografies. Un artista, quan deixa anar una obra, l'obra ja és patrimoni de la humanitat. Llavors cadascú l'ha de rebre segons ell estigui, no? Nosaltres llancem la idea i el que ens ha agradat molt també és deixar molt d'espai en blanc, deixar molt de silenci, perquè el que ho rep pugui omplir el silenci del que ell vulgui, que no vagi res dirigit, que li arribi l'harmonia del llibre, perquè el llibre ha quedat molt harmònic i no només per les fotografies i els haikus, sinó també pel silenci que hi ha. Hem deixat molt d'espai en blanc. Una mica la filosofia de fondo d'aquest llibre s'assemblaria amb la filosofia zen, no? Que de fet el zen és l'origen del haiku. El haiku és un tipus de poesia que ha nascut a Orient, ha nascut a Japó, i allà la natura està molt connectada amb l'espiritualitat. Bueno, aquí també, però potser no en som tan conscients. Llavors el que hem volgut nosaltres és donar aquesta visió nova, perquè el lector d'aquí o la persona que ho rebi d'aquí pugui entrar en aquesta connexió espiritual a través del llibre en general, de l'energia que transmet el llibre. A més, és molt curiós perquè cada estació transmet una energia de l'estació corresponent. I el llibre globalment, a més, nosaltres el concebim com un harmonitzador, perquè deixa anar una sensació de pau i de tranquil·litat i d'harmonia que fa que quan tu el llegeixis de manera natural o quan tu el miris sense fer grans coses, només deixant-te portar pel que hi ha, tu entris en un estat d'assossegament, de tranquil·litat i de pau sense ni adonar-te'n, i per tant considerem que això és bo per la vida i per la salut de les persones. En un moment com l'actual, que hi ha aquest fons de por, aquest fons d'estrès, que si la crisi, que si tot això, creiem que aquest llibre pot ser una gran ajuda per a les persones que el tenen, o per a les persones que l'agafen, que el fullegen, que el tenen entre les mans, per trobar aquell estat de pau, aquella interiorització. Per això es titula Casa, no? Perquè de fet allà on estem més bé tots és a casa. I quan tu entres en aquest estat de pau, entres a dins teu, que és a casa teva, que és aquell lloc d'harmonia que nosaltres volem ajudar a arribar a la gent que tingui.
Bueno, només dic que avui divendres el presentem a les 7 a l'Orfeó, amb una projecció d'un audiovisual i una sèrie d'actes. Després, el dimarts 23 per Sant Jordi també estem al Firal, signant llibres per tothom que ho desitgi. El dia 27, a 7:45 del vespre, estem al Centre Cívic de Santa Pau. I el dia 21 de juny estem a Sant Joan les Fonts, em semblaria molt que a l'estat de Jovinyà. També seria a les 7 o 7:45 del vespre. Després està previst de presentar el llibre a tots els municipis d'on hi ha imatges, no? Que serien, a més dels que he dit, Vall de Bianya, Vall de Bas i Montagut Oix. I si tot va bé, també ens agradaria sortir de la comarca i presentar-la a Barcelona. I sortir del país i presentar-lo a fora, perquè a més, doncs, el llibre està editat. I imprès en castellà i alhora en anglès. I existeix la versió anglesa. Sí. Uh-huh. I després també comentar que tenim una web, que és Fotopoesia, on també es pot trobar el llibre i llavors hi haurà tot el recull dels actes que anem fent i tot un seguiment del nostre procés de treball.